Per la música, l'Orquestra de Joves Intèrprets del Països Catalans s'ha acabat de configurar avui. Després de 2 setmanes per tots els territoris de parla catalana, el jurat ha escollit més de 70 músics d'entre 18 i 26 anys que formaran aquesta particular orquestra. Avui ha estat el torn dels alumnes del Conservatori Superior de Música de Palma. De fet, la iniciativa de crear aquesta fusió d'intèrprets va néixer a Mallorca fa 6 anys de la mà del Fòrum Musicae. La finalitat és difondre el patrimoni cultural de la nostra cultura comuna i també ser una plataforma de projecció dels músics novells. L'11 d'abril, després de 2 setmanes d'assajos, la nova orquestra interpretarà el seu primer concert al Palau de la Música Catalana de Barcelona. Són gent jove, la gent jove sempre els resultats venen més tard perquè són gent que necessiten guiatge de mestres i tot, però després els resultats poden ser molt bons perquè la gent jove, un cop saben les obres, saben on posar els dits, saben com fer-ho, doncs toquen amb molt entusiasme i ho fan molt bé i estic segur que farem una orquestra molt competitiva.